Hola, soc Pau. Què tal, com esteu? Per fi agafo la càmera de nou. Estic molt content de poder gravar un nou vídeo. I és que estic a la cuina perquè avui venim a cuinar. Bueno, si no és perquè estaria a la cuina. Nou micro, la veritat, m'ha costat 100 pavos, no sé si està funcionant bé, me pareix que aquí està pillant bastant d'eco, m'està tapant la puta càmera, no m'estic veient com estic gravant, no sé si està bé, i ja començo a pillar les primeres debilitats perquè gasta molta bateria també i no està acabant d'agradar, però bueno, provarem aquest vídeo, si no m'agrada al finalitzar lo tornarem i comprarem un altre diferent. Ok, tornant al vídeo, no sé cuinar res del món. Jo sóc un estudiant, o sigui, ja saps, congelat del Mercadona, ràpid a la planxa cosetes, arròs al microones, o sigui, no me complico mai la vida. Però la veritat és que fa temps que vull canviar això. M'agrada molt cuinar realment, m'ho passo bé cuinant. A més que després, pues, ho disfrutes més, trobo jo, no? El que tinc pensat avui cuinar realment és una cosa realment molt fàcil que tothom pot fer. Però bueno, jo m'ho volia prendre aquest vídeo de cuinar, intentant bueno, jo ensenyar no ensenyo res, però intentar mostrar què vaig fent, parlant un poc, tipo arguinyant. M'apetia fer algo diferent, així. I és que avui el que farem serà patata gratinada amb jamón york, en queso rallado, mantequilla i tal, i després farem pinchos de pollo, que es veu aquí, bueno, estan, que ahir me vaig menjar uns, per 3 euros al Mercadona estan molt bé, la veritat. Farem pinchos de pollo en salsa curry, a ver com us queda. Primer tot el que farem per a fer lo de... Joder, ja em s'hauria el puto nom, tio. Patatas al horno. Tengo ahí el chivato, el PC. Vale, faig patates al horno gratinades en jamón york i tal, i queso i tal. Vale, pues lo primer que tenim que fer és pelar les pataques, limpiar-les, bullir, tallar-les a rodaja fina, bullir-les i després anirem construint el nostre invent. Vale, les pataques pues les pelo en aquest utensili. En ganivet també podria fer, però la veritat és que no sé si vos passa a vosaltres, però en la fruita ja me passa que me menjo més fruita o pataca que la pella, així que en este utensili va de puta mare. La veritat és que no sé com quedarà aquest vídeo. Me feia molta il·lusió penjar aquest vídeo, així que verem com funciona, verem si l'acabo penjant. Demà sí que gravo un vídeo ja més potent, podríem dir. Aquest vídeo de la fotografia el veureu la setmana que ve. A veure com queda, no sé com quedarà. Però la veritat és que me vull prendre més en sèrio aquest canal. Vull penjar un vídeo setmanal, però amb la intenció d'estar més actiu per aquí, per les meves xarxes socials. Segons les instruccions les tinc que tallar així, per després fer pisos, vale? Ara veureu com ho faig, en compte de que no em talle, perquè no, és que no sé tallar. Al TikTok vaig veure una forma de tallar que era així, ficar els dits així, pot ser? Així no, així... no ho sé, loco. Da igual, tallem com podem, Joan, i ja està. Pues una vegada que tenim ja les patates tallades, les deixem aquí, per exemple, en un moment, que després les acabem de tocar. I tenim que agafar jamón i tallar-los en trossets. Segons la web esta dia que talléssim en trossets tipus així. Ja se m'estava oblidant i primer tenim que bullir les pataques. Ok, pues mentre estan bullint les pataques, bueno, a punt de ficar-se, lo que farem és continuar tallant la zanahòria, el ajo, per a la salsa de curry. Tio, lo que no m'agrada del ajo, que ara no me suena en castellà, espera, fiquem les pataques a bullir. Vale. Quan el toco estic 2 dies en l'olor aquesta, tio, i no m'agrada. Tots els cuiners, de veritat que quan... Perquè l'ajo està per totes bandes, sempre que ho veig. Sempre que cuineu se vos queda la puta olor 2 dies. Com ho feu per a que se'n vagi, tio? En sèrio? Tallem en trossets petits per a que se faci la ceba després. Això ho utilitzarem per a la salsa curry, com he dit abans. Necessitarem que se facin un poquet a la paella i després ja ficarem els ingredients que necessita, que és un poc de tomata, 2 cucharades de curry, leche de coco, acaba a les instruccions i tal, i ho provaré a veure què tal. Mentre se bullissin les pataques, ara pararé de cuinar perquè necessito que se bullisquen per a després preparar el que tinc que fer del primer plat i després ja ocupar-me tranquil·lament amb la salsa i tal. No sé vosaltres, però jo sóc un puto desastre cuinant, tio, m'agobio tot el rato perquè veig allí desordenat, ara tinc que fer això, però cuidao que se crema, no sé què, i mira, ho faig a poc, almenys que quede un mig vídeo decent i ja està. Pues arran de lo que he dit abans, de que me vull ficar més en sèrio al YouTube
i a les xarxes socials. És veritat, ara mateix, mira, estic fent un curset de community manager que es porta a les xarxes socials i tal, i ho posaré en pràctica al meu Instagram i crearé un TikTok. La veritat és que no sé molt bé quin tipus de publicacions encara a fer a l'Instagram, perquè sí que aniré penjant Reels i TikTok dels vídeos que faci, però sí que és cert que no puc sempre penjar això. Però bueno, ho aniré pensant durant aquest temps. Com he dit, me vull ficar molt en sèrio amb això. Vos vull portar vídeos de qualitat, aunque aquest no serà el més adequat, però bueno, no passa res, collons. Ok, doncs una vegada ja tretes les patates bullides, que se m'han bullit un poc i llavors ja són fàcils de trencar, anem a construir l'invento. O sigui que primer de tot el que tenim que anar ficant és les patates aquí baix. És com un pastel, no? Diria jo, no sé la veritat, no em peguéssiu. Llavors la tia lo que ficava era jamón per aquí, crec que és que no sé, ella no me... Ficava jamón per aquí, trosets de jamón, trobo que tindré que ficar més després, tallar més. Aunque la tia no tallava tant, però no sé. Hola. Tira un vídeo. Ah, ¿te cocina? Sí. ¿Te Mario, güey? Sí. Llavors, jo fico bastant de queso que m'agrada. Però, bueno, llavors el gust, no? Al final cadascú el seu gust i tal. I per acabar, la salsa bechamel esta. Que mal, loco. La meva és més espessa que la de la tia. Però bueno, que no ficava tanta bechamel la tia, Mare meva, la que anem a liar. Però bueno, tot sigue per YouTube. La tia deia que no ficava sal, jo ficaré un poc per aquí, perquè deia que el queso i el jamón ja portava sucre, és que no me'n fio, saps? Sol posaré un poquet. I llavors ara pues fem el mateix, pataca, de nou, una construcció. No, si t'agrada Fortnite ets un crack en això. Jo no sé, jo no sé què estic fent, tio, aquí. Lleva cantidad de calorías, Sí, jo creia que no llevaria tanto, però... L'invento que hem fet, ara s'està calentant el forn i el ficarem a dins del forn i mentre ens ficarem a fer la salsa. Pues la veritat és que durant estos 4 mesos sí que tenia ganes de penjar vídeo, no? De penjar diferents vídeos, però no m'atrevia segons què a gravar i abans me passava molt que, bueno, m'ha passat directament és que als 21 anys no he obert un canal de YouTube per vergonya, per tal, i bueno, a poc veig que me vaig obrint més, que tal, i això m'he ficat content, saps? Perquè realment m'agrada molt, tio, gravar vídeos. No sé per què, però m'agrada molt gravar vídeos, editar, m'ho passo super de puta mare. Entro en un moment més de productivitat, perquè és que no gravo vídeos, no sé, saps? I l'edició me manté ocupat, me manté productiu. Tinc motivació de millorar i tal, o sigui, estic molt content en YouTube, tio. Llavors, que se faci un poc, i després ficarem un poc de curri. El gust, no? Suposo al final que ja ficava, a la pàgina ficava 2 cucharades, però petites, així que ficarem alguna cosa així, no sé. Vale, ho remenem un poc. Mira, és bastant líquida, a veure el sabor. Qué bueno, hermano. Sabe coco. ¿Qué ho diria, no? ¡Imbécil! ¡Qué asco que das! Un toque suau, molt suau a coco, així que anem a ficar aquí. Ja no sé la quantitat, la veritat, o sigui, no sé si més. Així? Mesclem, ara anem mesclant i ara ficarem sal i pimenta. Però ja agafar el coloret, el curri, això és el que vull veure jo. Sí. Sí. Vale, doncs hem passat ja la salsa aquí, ara la farem que no s'enfrede. Llavors ara fiquem los pinchos, aquí, mateix. Ui, perdó, em toca la càmera, no sé. No, espero que no us haguéssiu mogut molt. I los farem poc a poc. No el salo perquè la salsa és bastant salada ja i així que passo. La salsa l'he provat i està boníssima. Ja he acabat el plat de pinchos de pollo amb la salsa curry. Crec que la salsa curry m'ha quedat molt bé. Aquesta és la salsa, no sé si ho veieu. Buah, és que la salsa m'encanta, loco. Te prometo que está buenísima. Pues los pinchos le fico un 8. No está mal. Hemos venido a jugar y hemos jugado bien con este plato. Está bien. Vale, l'he tret ja, no sé quant de rato porta i
ni sé quant de temps tindria que estar, però ma mare necessita la cuina perquè vol cuinar. I jo pues, tinc que acabar el vídeo, així que el he tret i crugem dits a veure si està bo. Em pareix que no està fet. I això com se menja? No sé com se menja. Volia ficar un poc al plat. No sé com quedarà això, tio. Vale, moment de la veritat. Anem a provar lo de la pataca. I crec que m'ha quedat mal, però anem a provar i puntuar a veure què tal. M'he cremat. No sé, no perquè estava dormint, el jamón estava bo. ¡Imbécil! ¡Qué asco que das! No està mal. Està bo. Li ficaria un 6. La veritat és que no m'ha emocionat molt això de la pataca, però bueno, està acceptable, per cuinar poc està bé. La salsa al curri, tio, germà, està boníssim. En això acaba el vídeo, espero que us hagi agradat aquest try de cuinar, aquest try de fer vídeo de cuina. Tampoc no volia ensenyar ninguna skill, perquè no tinc cap, però volia entretenir un rato. Jo m'he entretingut un ratet almenys i espero que vosaltres també. Ens veiem la setmana que ve, com he dit abans, al pròxim vídeo.